Skoda Horro Import Vehículos eléctricos, modelos Enia Enyaq Coupé, nueva gama de vehículos Sub, Kamik, Karo Kikodiak, Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Escoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto, Chapa, Pintura y Mecánica Multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Horro Import. Frente Dulcesol Skoda Horror Import patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona esprada. Sí, estem en el test de magazine de Telesafor, però això ens trobem en l'hotel RH Bairen de primera línia de la platja. De què va la cosa avui? La cosa va de música, de fantàstica música, de premis, música de saxofó. Van a veure un xicotet, es tracta un minut dels 20 que va durar la prova que ha dut a un jove saxofonista de la nostra comarca, concretament de Tavernes de la Valldigna, a ser el primer premi guanyador de la darrera edició del festival Andorra Sax Fest de Reconeixement Internacional. Ahí està. estava, és només un minut, i ho han escoltat bé, deia jo abans de donar pas al vídeo, vora 20 minuts va durar la prova de la final de l'Andorra Sax Fest. Tota una setmana de proves per anar superant la semifinal i ja se vingut a casa, a Tavernes de la Vedina amb el primer premi. Té 19 anys i està així amb nosaltres. Marc Félix Candela. Marc, Muy buena vesprada. Hola, buenas Fran. Bueno, Daniel Wagnets, eh, de arribar a casa sí. a el premi del Andorra Sax Fest. la primera pregunta, eh, tú te vas, esperar? ves? A la vez no. a la. No, no, no. <laughs> Perdona, no te perdón, no perdón, la la pregunta. No, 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 no. La verdad es que no. Yo perdón, tranquilamente. <laughs> Yo perdón, tranquilamente a hacer una prima, una buena primera prueba y ya está sí. y quedarme contento y disfrutar del resto. Pero, o sea bueno. que tú una vez pero una experiencia mes. Sí, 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 desde luego. Sí, sí, yo mm. y en mí, en plan, todos tienen ganas de si pases estupendo, pases a la semi, fases una buena semifinal, si puede ser y tal. Pero no, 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 ni de ni de, ni de coña, vaya, no, no. Me <laughs> bueno, eh, supongo que David y Esther, son Tompari y Tamare, sí. eh, estarán mes que también, Siempre confía en tú. Sí, sí sí, es más que yo, yo bueno yo, yo también no, pero pero es que es algo muy gordo, lo de lo de Andorra es algo muy gordo y y bueno, yo estaba, le preguntaba a mi sobre todo, eh, mi ma un poco más como yo, le preguntaba a mi padre, y mi padre yo sí que confiaba, pero bueno, mi también... Yo ya <laughs> sabía, yo ya lo sabía, sí, que eh, eras eh, un Exactamente, sí, no, pero sí, sí, sí. Eh, Estos les confiamos, realmente, sí. Ah, eh, el primer premio son eh, seis premios, es que se otorguen, sí. y tú, no solo eres el guayador, sino que de esos seis primeros premios, eh, de primera a sixer, eres el único español que hay allí, ¿no? ni hay otras nacionalidades, sí. pero el único, supongo que... participants espanyols hi haurien més, no? Sí, sí n'hi havia diversos, en la, no sé quants exactament, en la primera fase, i dels quals, a lo no sé, per dir-te un número, a lo n'hi haurien 30, 40, de 105 que érem en la primera fase, Imagine que serien, bueno, a lo millor incluso un poc més, uh -huh. però en la semifinal n'érem dos. Sí. Eh, van passar dos, dos espanyols a la semifinal i després sí, en la final soc sóc jo l'únic. Sí, sí. Has dit 105 en la primera fase, eh, sí. perquè va ser tota una setmana. Sí, un també. poc el desenvolupament, ¿no diverses sí. fases fins a arribar a la semifinal? Sí, eh, la, la primera era enviar un vídeo que de, de fet la l'hora de la final, n'hi ha una part que es diu cadència, pues, eh, que dura no res, sis minuts més o menys, entonces lo que el demanaven la primera fase era un vídeo cada un en sa casa, en el seu auditori o lo que siga, de d'eixa, deixa cadència ah. que s'enviava a Andorra, la vam enviar crec que 140 persones si no m'equivoque, de les quals van passar 120 i de les quals deixes 120, clar, després n'hi ha que pagar per a tu poder presentar-te, n'hi ha que portar el repertori ben muntat, doncs n'hi ha gent que al final no arriba per temps o per lo que siga, ah. de les quals, per això 120 vam entrar, vam anar a Andorra 105 persones, que són mm. en aquesta primera fase. Després passen 18 a semi i després 6 a la final. Ah. Eh, eh tu, conforme vas veient que anaves superant proves, mm. què pensaves? Dius, bueno, pues, está, pot ser que guanyi o... O no, o en todo momento tú tenías hasta que dure. Eso es una experiencia. cuando que me vaya a casa y punto. Eh, eh, o ya una vez se consciente de las posibilidades que tenías de ganar. No, yo, si el, si el, el soy sincero, yo de normal sí que confíe, no, no, no em falta confianza de, dir, dic, vaya, yo creo que puedo echar a y a ver qué pasa, pero en, en esta sí que es deberes que él diría mentira si le dijera que, que sí que me esperaba, porque no, en plan, yo es deberes que sí que confiaban pasar a la semifinal, digo, ahora ver que si una buena primera fase y puedo pasar ah. a la semifinal. así yo sí que, sí que confiaban que podía arribar a la semifinal, así a priori pero una vuelta pase a la semifinal digo, bueno, pues hasta así. sí. <laughs> en plan porque sí, ya es más difícil ya. Bueno, había mucha gente que digo que es más difícil la primera ronda, yo creo que es así a priori más difícil pasar de la semi a la final. Y yo voy a acabar de, de yo a de tocar y como va a acabar de tocar Incluso diguent, yo tenía la sensación de que había hecho de que yo estaba muy contento de lo que había hecho y tal, pero incluso en ese dios es que en la final, seis personas en Andorra, dic, ni de coña tal. I, pero sí, eh, uh -huh. vas a la final, pero una volta mes <coughs> en la final, yo ah, conocía ya a tres dels quals, o sea, yo ya conocía antes de Andorra y todo, ya conocía a tres personas de las cuales en la final, I claro, és gent que al final, encara que sigui un poc més o menys de la teva edat, és gent que destaca un muntó i que jo tenia de referents, de certa forma. Sí. Entonces, claro, sí que es veus ahir i dius, dios, eh, és, és eh. difícil. Però bueno, jo al final vaig anar sense pressió i a disfrutar mm. i jo crec que al final, pues, bé. Eh, tal vegada, això que acabes de dir, jo vaig anar sense pressió eh, per una experiència més, sí. tal vegada això el va donar la tranquil·litat o, o era aparent simplement aquesta tranquil·litat? Perquè m'han comentat i, i també veient el, el vídeo mm. de esa de esa prova en la en la final, eh, crida la que estàs en el escenari en volta, que ara que comentarem en una orquestra que no mm. estàs a soles, eh com si estigueres acostumat, com si ho ha ves tota la vida com si estigueres per casa, eh completament natural. Moltes gràcies. Sí, a veure, és que tocar en orquestra és més fàcil. Al final, tocar en orquestra és molt difícil. Sobretot, no sé, sí que n'hi ha molta gent russa que sí que té més oportunitats que nosaltres, així, a, per lo menos, el que jo veig. Eh, pero nosotros, yo, de esos compañeros, yo creo que ninguno prácticamente ha tocado mal en orquesta y es uh -huh. muy difícil tocar en orquesta. Entonces, tú siempre que seas de grabación, es de un profesional que toca en una orquesta y dices, Dios, ojalá tocan en orquesta. Entonces, después, de normal, tú toques en piano acompañante a tú. Entonces, cuando es una orquesta, es que es más fácil disfrutar, es más fácil estar tranquilo. Mm, però sí, vaig ser tranquil, però per lo que tu estàs dient, com no tenia la pressió de dir jo vull guanyar, vull quedar a tope, jo crec que al final va ser el que em va afavorir, perquè vaig ser super tranquil a disfrutar el meu i me vaig poder disfrutar i me vaig poder... Mm -hmm. Sí, disfrutar. Eh, tu estàs estudiant de Múrcia, eh, sí. estàs formant en l'àmbit musical, que estàs cursant ara? Stephen segon de, de superior de carrera, com vulguis dir, ah. superior. En Múrcia, per què Múrcia? Eh, perquè tens bones referències? Sí, o tens professors. amics allí? O... No, no coneixia ningú. Bueno, sí, coneixia un parell de persones, però no eren amics íntims. Mm -hmm. eh, coneixia d'haver en, algun, en, algun, en algun moment de la, de la vida musical d'haver coincidit si sí. però no, anava allí pels, pel professor, per anava per David Pons i després, gràcies a David Pons, vaig conèixer l'Antonio García, que també, doncs, pues, avui dia també és un referent gordo ahí en Múrcia i... también me agradaría estudiar en ella, ah. el tercer y cuarto, si, si puedo, me agradaría estudiarlos en ella. Y sí, sí, andaba sobre todo pedes profesores, era uh -huh. la buena idea, el buen profesor. Y a partir de ahí, después de Murcia, ¿qué vendrá? ¿Te vas a ya algo? ¿Vas a pensar? Sí, ahora sí, yo tengo... Tinc... Sí, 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 sí claro que me ho clar. la hoja de ruta o la es clara. Yo tengo clara la primera opción de pergús personal, la falta que, que es, sí. es dura a, a cabo, ¿no? Pero... Però sí, sí, en, a, a priori sí que tinc clar el que vull, però després el que pots, lo que pugues fer ja és altra història. Això pots dir, el bueno. que vols fer? Això pots dir, el que vols fer, cap a on vols anar? Claro, en plan, no sé, sé lo que vull, pero lo que puc, a lo mejor si la primera opció no és bona i la segona tampoc, a lo mejor la tercera ja no tinc ni idea, Ja tinc que... Però vols fer la música el teu futur professional? No, no, vols... no, claro, jo vull ser músic, referència d'això, no? Sí, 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 jo sí, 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 això està sempre sent clar. Lo que no sé és a on, en plan, això és lo que mm. falta saber, a on fer el màster i tal, però bueno, sí. Ah, eh, però oberta a qualsevol proposta no, no, eh, en l'estranger perquè el món de la música i sobretot gent que, que ja despunta eh, després parlarem d'aquest primer saxo dels quatre anys com, sí. com, va, com va sorgir essa... però clar, ja a aquestes altures eh, eh, músics eh, hem parlat moltes vegades amb músics de la nostra comarca sí. que estan fora eh, adquirint experiències treballant ja en orquestres mm. reconegudes sí. d'àmbit internacional és habitual que un músic eh ja de caràcter professional estiga fora de sa casa. Això Eh, David y Esther, estos pares lo tienen clarísimo, lo tienen sí, ya sí. asumido. Está asumido, sí, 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 sí. Ya está asumido, yo no voy a hacer el máster en España, China. Después, obviamente, ya no es lo que busques, sino lo que puedes Pero sí, sí, y ya saben que yo me voy a ganar siempre, fuera, siga a Francia, siga a Bélgica, siga, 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 pero sí. seguramente será fuera. Sí, si ah. puede ser. Sí, sí, sí. Y, y la primera opción, China eh, sería. La pero ya no para ser... como formarte, sino ya a trabajar. ¿Aún ah. te agradaría arribar? Eh... Home, treballant, Oi, treballant sí que m'agradaria treballar en Espanya, al final pues, estàs més prop de casa, més, més prop de la família, sí que seria més, més agradable així en un principi, potser després ja el dic, vaig estudiar fora i faig una nova vida en un altre país i m'encantaria treballar allí, però m'encantaria així ara mateixa, a priori, estudiar, o sigui, sea, treballar així proper de casa, en plan, proper, de casa, en referís que en Espanya, siga on siga, però en Espanya, en algun conservatori... Sí. També és que siguem música és difícil. Si ets sobretot saxofonista, és <coughs> difícil, per no dir impossible, guanyar-te la vida siguent soles intèrpret. O sea, no pots guanyar-te la vida només tocant en concerts. O sea, al final sí que tens que, sí o sí, pràcticament ser professor. La docència. Ser... O claro. que ser, Entonces, compaginar. Exactament. Jo el que voldria és fer això, el que està fent David, el, que està, és, es sí. no, es el meu professor David, Antonio mm. també està fent el mateix, que seria ser professor, i ah. a la vegada fer els concerts, fer qualsevol tipus de masterclass a la qual el, el, el contacten i tal. És la meva idea. Has dicho David Pons, fantastic, el teu profe, el teu Ella ha no tiene techo, Mar feliz candela no tiene techo. A eso te había a dicho alguna pegada hablando del premio. Es de que pues en clase no es tan agradable. No, sí, sí. Tengo la autoridad, claro. No, después claro que sí, en clase es muy agradable también, por supuesto, pero. Pero sí, o sea, al final, yo qué sé, pues yo en, ahí en David sí que estoy ahí en, en todo cuando Baji yo estoy, yo bueno, ya, yo ya, ya ¿qué me que hacer? Ya, sí. yo ya, ya, <laughs> me ya, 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 hostia, tal Me va fer molt bonic a David, la veritat. Ah. Jo em vaig quedar un poc flipat, però molt bé. bé molt bé. Bueno, e esa experiència ja la, ja la tens per a tu per a, per sí. a tota la vida i jo suposo que d'aquesta vindrà moltes més. Estem parlant de l'Andorra Sax Fest. Eh, mm. Per a aquella gent que no, que no conega, no? Bueno, jo m'incloc, no? no vaig a fer-me sí. de sabut quan no soc, eh, però per el que jo he llegit és una de les convocatòries dels festivals en l'àmbit del món del saxo sí. eh, reconegut de, del sí. ámbito internacional, ¿no? Sí, sí, sí es. Sí, eh, sobre todo al final es difícil porque realmente la gente que coneces ven, ven conegut son el saxofonistas. Lo que es que de a lo mejor le preguntas a un fagot o a un clinet, y no y no saben lo que es tampoco. Pero desde del mundo del saxo sí que es de las competiciones más grandes que ya a nivel mundial. Y por eso al día antes que que vaya a esperarme, así que no te no te sentí ninguno. Sí. <laughs> Pero sí, sí es del me de es mm. importante a nivel global en ah. el mundo del saxo. Sí. pues ja tens ese punt en la teua trajectòria que no fa més que començar. Eh, molta gent ha donat l'enhorabona. Sí, eh, sí. suposa que continua donant la l'enhorabona. En el teu poble en Tavernes ja sí. no podes assistir a la carrer. No, mira, m'ho no, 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 <laughs> diem un pare i ma mare, és que és curiós perquè al final vull dir que jo sóc Marc Fèlix, un xaval de 19 anys i ja està, i no té més. Però és que aquests dies ha sigut una barbaritat, el mòbil el tenia a rebentar, i així si amb mm. carrer i anaves a Mercadona Y una dona de 60 Times que no has visto en la vida El día, enhorabuena, he visto en el Facebook, no sé qué dios muchísimas gracias entonces también es que sí, súper sí. el, el... Venía también, díganle díguen, a un tío que que, que és super bonic, vens al poble, que al final és el teu poble, és on tu el sents, vens ací a, a descansar i a estar amb els teus amics i tal, i tot el món el para, el rep la gent super, super i super agradable. O sigui mm -hmm. que sí. Eh, clar, hem aprofitat esta setmana que fes ací de vacances sí. perquè te'n tornes a anar a, a Múrcia, per això sí, de tornar, correcte. tornar a ser a la terreta, pues sempre està agraït sí. i més si el donen l'enhorabona. La, la pues, tenim alguna sorpresa que altra, però anem a, a escoltar a veure un altre fragment d'aquests vale. Xe, de 20 minuts, és es que no em cansa de dir-ho, 20 minuts tocat sí. amb una orquestra com a prova final, ja que tindre bons pulmons i bona, bon caràcter per estar a l'escenari de la manera que ha estat. Anem a disfrutar-ho i se suma a dir Ximo, que és un tio. El Yelmá de David, el padre... está, si sí, ahora se sumará a esta charraeta, ...para representar ese reconsumen familiar al Joven Marc, el Joven trompetista, que no ya tradición. Saxofonista, perdona. Eh, sí, el tuco Marc Ferrando, trompe, eh, sí, sí, trompetista el de Simá de la Bailí, caballero también, sí, sí. eh, saxofonista. El primer saxofonista, música en general de la, de la familia. Pero Borem Combas Nasher, esa afición per el saxo pero Nema Boris se suma también el tío Chimo Bueno, ahí estaba un altre fragment d'esa actuació en la final de l'Andorra Fest pel pare de Marc Felis i se suma a esta charraeta eh Chimo, el tio de Marc, Chimo, mol bona, bona vesprada. Bueno, Bueno, va a ser un dels eh dels molts que varen eh en Facebook, en les xarxes socials, començant a donar la bona Eh suposa que eh el tot germà és el pare de de Marc, que és David. Eh suposa que més que pagats en la família, de veure com Marc pues, ha aconseguit aquest primer premi, no? La veritat és que quasi una setmana després encara estem tota la família en un núvol de, sí. de l'experiència que vam viure i conforme dius tu, ens eh, va fer viure uns moments molt, molt emocionants. Ah, moments emocionals, però suposa que també eh, clar, va ser una setmana d'anar passant eh, proves, arribar a la semifinal, aquesta setmana hauria de ser una miqueta... Ai, ai, la setmana, de patir, com se si sol no? dir, es va ser una setmana d'infarto. Sí, sí. efecte. Però, i eh, també en els seus si consells, comentava Marc, de, de, del ressò que està tenint, este, este premi, més que m'he descut, sí. el premi i el ressò també, no? és el que té, no estem acostumats, a tindre a, a professionals d'aquest nivell, Tavernes s'ha volcat, Tavernes sí. i, i la vaidina en, en general, no? Sí, la veritat és que ha sigut molta gent la que he compartit eh, a, través de les redes socials, eh, tots els vídeos que anem sí. enviant, les fotos, i el suport ha sigut molt gran. I la veritat és que al ser un xic tan jove, eh, a, a ah. fer una hazanya d'aquest calibre, pues, ah. encara tiene un montón de repercusión. Así es. Pequeños que eh, ¿cómo actúan a veces? ¿Vían? ¿Según se vez pasan pruebas? ¿Escribés eh, enseguida a casa? pasabes vídeos? ¿O cómo era la el seguimiento? No que estaban, eh, o fue todo en directo. En directo y seguido. entonces yo era acabar la, la actuación y ya todo estaba bien visto, entonces ya está en en WhatsApp, ¿Wow, ¿sabes qué guay? No sé qué, no cuento. Uh -huh. Y después lo uh -huh. maté en la <coughs> ceremonia. Cuando hicieron la ceremonia de eh, personas que pasaban a la semifinal o a la final, también fue en directo. Entonces yo uh -huh. era para del escenario. I ja tindrem el mòbil en que tot Ja treva fumel el mòbil. Érem ja, sí, ja el... nosaltres qui capturàvem les, les imatges que més ens agradaven d'ell a les actuacions que anàvem seguint en directe com viu Marc. Ah, i quan ell baixava de l'escenari les enviem totes ja. Ah Eh, bueno, tienes un buen equipo de marketing, equipo. no sí. puedes quejarte, no, no, ¿no? En la familia. No, no, no. <laughs> Todo queda trabajo familiar. Eh, ¿sigue sin ser alguna lagrimeta algún momento por algún? Eh, sí, vaya a ser sincero, no va a ser una, van a ser montes, pero montes. Sí, es que es un momento único, ¿no? Y además comentaba eh, que no hay tradición de musics en, en la familia no, de cap instrumento. No, bueno, no. Va, va, come, bueno, va començar, entre comilles, després de mi, o sigui, sea, sí. entre comilles. Mon pare es va apuntar... De, ah. a, mon pare també va voler ser saxofonista després d'ell apuntar-me. Em vaig apuntar jo i no sé, uns anys després es va apuntar ell, però ell ho té com a hobby. Com a hobby. I, i quan vaig jo a la banda ve ell a la banda i tal, i, mm. i ja està, bueno, fa anys que ja no va. Sí, que, banda hi ha, de... sí que hi ha un tio d'ell, que és un cosí nostre, que de, ah, de joves bueno. va ser també músic, però no va ser <coughs> un, molt de temps, tampoc. Sí. Sí, mm. sí però... O sea, que, que marques un abans i un després en la, en la família Félix Candela. Quatre sí. eh, anys, el teu primer saxo. Ton pare ja s'ha encarregat de publicar, de, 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 crec que ha sigut ton pare el de la foto sí, en ara Facebook ara, ara de tu en quatre anys i està ahí ben jovenet, right, en sí. un saxo en, en la mà. Va ser a un xiquet regalar-li un saxo, a un xiquet de quatre anys regalar-li un saxo. Sí. Eh, això no és normal. Sí, ¿Cómo so, bueno, con recordes cuatro veces no recordarás no ese momento. Pero que no sé me si conté, no. Arran de poner la foto, ahí sí te el comentario de eh, cómo va a ser, per regalarle algo, a ver, ¿puede ser una armónica, una flauta? No, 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 va a ser, bueno, no sé si te recordes. Si no conté yo. Si no conto, conto eh, va, yo, yo lo que, lo que venía Diciendo antes de comenzar, eh, yo me es que al tiende, yo soy de noviembre, ¿no? Entonces el curso comienza septiembre, entonces uh -huh. septiembre octubre, entonces yo va a ser tindre, el cambio de 3 a 4 años, eh, ahí yo también en septiembre de octubre no se sé mueve, porque pues, mmm, yo os veo que en algún puesto, vas a escoltar o no se sé, mueve. Algo os va a quedar a de la mueve no, de, de la muy no tiene idea, pero en un vas a llamar a, mi padre y a mi madre que voy a apuntarme y voy a tocar el saxo. Y, y pues bueno, pues van a, decir, bueno, pues a apuntarlo y que toque el saxo. ¿Qué pasa? Que como yo era mulchicutivo, no podía tocar el saxo alt, que es el que me se veo tocar en la final. Toque el soprano, que es el maté saxo, pero más es uh -huh. ¿Qué pasa? Que no le vi en saxos. <coughs> de hecho, era un saxo muy mulchicutivo, un saxo más extraño, que era el curvo, no sé qué. Bueno, y uh, va a tener que enviarlo de China, si no recuerdo mal. De, de, uh -huh. de China va a tener que, de, que demandar el saxo. Y ni siquiera, porque no me arriban las manos, va a tener que llevar cuatro tecles yo qué sé. Un, un desastre. Pero bueno, sí, la foto y y de, sí, de eso. Ajá. Eh, pero bendito regalo, ¿no? Sí, sí, sí. Que ah, te, sí, sí. te ha marcado la vida. Sí, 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 y desde esos cuatro años... En algún momento, lo del saxo va a ser a partir de esa etapa va a ser de sí. ya continuo, no no va a ser un capricho, vais a char y después no, vais a no. tornar No siempre siempre muy guste, yo siempre me tengo muy claro, Siempre cuando era ejecutivo en algún momento pues yo no me eso. <laughs> pero es una, una cosa una ràbia de una rabia de chiquete sí. y punto, pero siempre tengo yo muy claro, no sé no sé tú recordes yo desde ejecutivo mm. siempre siempre ya ja marcaba, siempre maneras, ¿no? Possible, sí. El saxo de chicote, Malle muy guste cosa. Tengo una, una sí. imagen muy curiosa que no sé cuándo se extendía. que recorda tocar en la, en la banda municipal de Tavernes, uh -huh. i la imatge era que estava sentat en la, en la caire de l'escenari, i sí. els peus encara no arribaven a terra. No I mentre tocava, anava ballant ah, no, a ballar les cames no, en l'aire. Eh, sí, sí fantàstic, sí, sí, sí. escolteu, eh, quan estan aquestes reunions familiars per Nadal o això, eh, li fot tocar el saxo o...? Enfanto Carlos, sí. pero no el toque. Sí. Ya. No, el <risa> uintente, <risa> no el toque, sí. Winton, Winton. ¿Y eso por qué? Winton, ma abuela. Mi abuela ma Chelo siempre en dio. Ma pobre, si toques un poco, Sí, ya, ya, demos por te saco. Sí, ya, pero da un rato, ya, moré. Pero que arriba y yo voy a descansar. Entonces, ya. claro. Si de bueno, tocarlo, siempre hemos no? cobrado entrada. También es una opción. Es una opción. Bueno, sí. una cosa. Estén en la recta final del programa. Eh, yo volvería a que no en Sanarem. se eh, comentar a Vipons, el tromestre, que dijo que no tiene techo. Esa satisfacción en la familia, en el pueblo de Tabernes. Y a Jen, que me felicitarte. Vamos a ver quiénes son y a escucharlos? Ah, venga, cargado. Pues ascolté, ahí están. Bueno, Marc, felicitaos. Enhorabuena. Y fin, somos mes eh? Hola Marc, voldria felicitar-te en nom de tot el poble de Tavernes i en el meu propi per aquesta primera plaça aconseguida en el Festival Internacional d'Andorra. Estic segur que serà el primer de molts altres èxits i amb la teua constància i amb la teua dedicació segur que tens una carrera molt exitosa i ahir estarem des de l'Ajuntament i tot el poble recolzant-te per a que així n'en no siga. Enhorabona a tu, a tota la família i espero que t'ho disfrutes, que t'ho mereixes. Fa dos dies estàs tocant els poblets quan les roques van al camp i manejant en el soprano. Recordes? I ara, mira, en la classe de persona que estàs copertint-te. Enhorabona, Marc. Enhorabona per totes les reptes que estàs aconseguint i segur que aconseguixes tot el pla per posar-te. Un Tete. Hola, Tete. La mama i jo volíem donar-te l'enhorabona per haver guanyat dos Sacs, que sabem que per a tu era un concurs molt important. A més, també volíem felicitar-te perquè amb aquesta tenacitat i treball que estàs mostrant en el teu dia a dia estàs aconseguint eh, construir un futur. Moltes felicitats, Marc, i enhorabona. Bueno, estem molt contentes. Un beset molt fort. Adéu! Hola, Marc. Bé, com ja t'he dit moltes vegades, la millor recompensa del treball ben fet és l'oportunitat de continuar fent més treball ben fet. A partir d'ara estic convençuda que se't presentaran moltíssimes oportunitats més. Disfruta-les, aprofita de cada instant i, sobretot, continua emocionant-nos com ho has fet fins ara. Enhorabona i continua així. Hola Marc, simplement volia felicitar-te en nom meu i de tota la família per el premi que aconseguiràs l'altre dia a l'Andorra Saxfest. Saps massa bé que estem molt orgullosos de tu però ara encara ho estem més. Seguix així i arribaràs tan lluny com el proposes, allà on vulguis. Un beset, volem molt bonico. Eh, sabem que eh, encara no ha arribat al seu sostre, per això volem donar-te molts ànims per a que continues així treballant de valent, amb constància, amb rigor, amb seriositat, amb professionalitat, perquè sabem que arribaràs on tu et proposes. Moltes gràcies i enhorabona, Marc. Estic molt content, eh? Enhorabona. Marc, què podem dir-te més que no t'ho hagin dit? Estem superorgullosos. Seguissis la trajectòria i no deixes mai la vida la música. El vull molt. Mama! Enhorabona. Felicidades. Estamos orgullosos de ti, cariño. A això, que moltes felicitats, enhorabona, i com sempre et dic, eh, l'esforç té la seva recompensa. I quan tu t'esforces molt, has aconseguit això, ser el número 1. Felicidades! Adeu! Hola, Marc, bon dia. Doncs pues res, que la iaia vol felicitar-te, donar-te l'enhorabona per el premi que has aconseguit allà a Andorra. I, I res, que que Eres una eminencia, cariño. Y si vamos a pregar o no vamos a pregar, pues tienes que trabajar Que seguro que pregarás. ¿Vale? Besitos y una abrazada. Bueno, pues ahí estaban esos vídeos. Eh, personas cares conegudes. Sí, sí. Unes mes que altes, altes son de, de casa. Está el propio tío Chimo. Sí, sí. Eh, Don Augusto, ¿no? Por sí. esos parables. Sí, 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 totalmente. Sí, sí. Se está diciendo que, que, que lo único desagradable es que no, no puede felicitarlos ahora, Ahí pues tiene que traer el móvil y ganar uno a uno. Sí. <laughs> Pero sí, sí, es su, su ah. sí, sí, sí. Bueno, ya has visto que está toda la, la familia, más que contenta, sí, sí. satisfecha. Eh, como ha dicho, vale, el tipo de persona a la que estás convirtiéndote, lo día para bien. Sí, sí, sí. ¿Te sí, sí, sí. Pues, <laughs> mal. Así es que, bueno, eh, en un poquito el homenaje que quería hacerte. Donarles gracias a, a Chimo, porque nos ha ayudado un poco a conseguir este material, este vídeo, de las personas que, que estar a estar ahí. Son montes más, pero el tiempo se ha en, en televisión. Así es que, eh, no es Chimo, gracias por posarlo tan fácil, por ayudarnos a tener estos vídeos. Y, Mark, eh, pues eh, el mundo del saxo es teu. A partir de así, todo lo que hubiques. Y a continuar, eh, Trevallán, formante. Sí, sí. Y Andirema y seguinte, el rastro. Gracias. Gracias. Enhorabuena. Gracias. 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 Poseen ya el punto y final. Ya han visto. Mark Félix Candela, saxofonista de Wines, de Tavernes de la Vaidina, que ha sido el primer premio, el único español en el podium de ese Andorra Sax Fest. que crec que ha sigut l'edició número nou. Gràcies per acompanyar-nos i els esperem en el pròxim programa. Skoda Horro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos Sub, Kamiq, Caro Ki Kodiak. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Horro Import. Frente Dulcesol. Coda Horro Importa patrocinate el Magazine Diario de Telesafor.